Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos ENIA y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía. Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol. De què parlem quan parlem de raonar? Parlem de tindre una relació que raona i que fa que la teua nòmina o pensió t'obriga totes les portes per facilitar-te la vida. Vine a Caixa Popular i fem el que millor sabem fer. Raonar. Caixa Popular. On toca estar. la capella de la Mare de Déu de la Font en Villalonga. Què tal? Molt bona vesprada. Este és es l'escenari que avui és protagonista en, eh, en el magasin de Teresa Fori. Per què estem així? Estem en Villalonga perquè en arribar a la festivitat del Corpus és tradicional configurar la catifa d'arena. Un any més hi van quatre i sí, Sandra està a l'encarregada, llicenciada amb ha està a l'encarregada de confeccionar aquesta catifa d'arena amb tintes naturals per a configurar un disseny. Un disseny en el qual, en guany, els protagonistes són quatre patrons de diferents barriades de la localitat. Sant Vicent, Sant Antoni, Sant Josep i Sant Llorenç. Hem quedat amb l'artista, però també amb majoraleses, regidora i també... A alguna persona que sapa un poco de la historia de esta tradición. ¿Están preparados? ...arranquemos el programa de hoy. Me pillan aquí en la tienda TN5, en la calle mayor número 34 de Gandía, rodeado de colecciones urbanas. Eh, hay novedades en esta temporada. Por ejemplo, para los jóvenes de casa, los jóvenes de la familia, nueva zona TIN. Y también eh, en exclusividad, aquí en TN5, Puedes encontrar la marca Gant, eh, exclusivo en toda la Afor Solo aquí en TN5. Y no olvides que las mejores promociones las tienes aquí en TN5. No solo las mejores promociones, pero también las mejores marcas: PPGs, Desigual, Gant, por supuesto, en exclusividad, eh, Tifosi, de Surf Car aquí en TN5 y ya sabes si vienes con el vehículo aparcas en el parking municipal del Prado y del Serpis entregas el ticket del parking aquí a realizar tu compra y tienes el aparcamiento gratuito ya sabes dónde puedes encontrar lo mejor y lo que mejor te queda siempre aquí en TN5 un sol poble en el Crist. Aquest és el lema de la Catifa d'Arena que estan veient ara mateixa, que ocupa la part central de la capella de la Mare de Déu de la Font en Villalonga, que arriba quan és la festivitat del Corpus. I no podien començar, n'hi haurà moltes veus, molts testimonis, però havien de començar amb la pròpia artista. Ella és llicenciada en Belleses, veïna de Villalonga. I sí, Sandra, què tal? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Satisfeta? Satisfeta. Amb el resultat, molt de temps de treball, perquè en Guai t'han deixat un poquet de relax per a que tinguis temps suficient, no? Bueno, relax tampoc, eh? eh temps necessari. Eh, he estat un parell d'anys treballant l'alfombra, aproximadament entre 10-11 dies, uh -huh. i he volgut intentar fer una alfombra més elaborada, més treballada, amb més color, i al final doncs, els vaig demanar més temps i uh -huh. era necessari. T'ho han concedit. M'ho han concedit. Bueno, eh, comenta'ns, eh, perquè la primera catifa teua va ser en el 2021 va deixar de replegar testimoni de tot un artista per qüestions de malaltia, mm. va decidir retirar-se, no? Uh -huh. Sí, eh, la meva primera alfombra anava a ser la de l'any del Covid, uh -huh. però conforme es va posar la situació, doncs, aquesta alfombra s'ha quedat en el calaix. Sí. Aleshores, la, el primer any va ser el 2021, eh, no em vaig atrevir molt a fer una alfombra molt elaborada, ni, ni siquiera dels metres quadrats que té aquesta. Sí. Però, bueno, vaig decidir, era el centenari, del, era l'any calze, l'any del, san cal, del Sant Calze. Sí, sí. I, pues, vaig decidir fer un calze gran, en ah. tota la iconografia de, del corpus. Sí. I... Uh... Ese va ser la teua primera catifa Arena al Sant Calze, 2021, perquè tu sempre intentes buscar alguna, alguna relació amb l'actualitat i això. Crec que va ser el 2022, quan vares... Eh, optar per fer alguna referència a la invasió russa d'Ucraïna, no? Exacte. Sí, eh, em va aparèixer que era un tema eh, important, sí. eh, socialment parlant, i a banda també eh, era el centenari de Sant Francesc de Borja, si no recorde sí. mal, i vaig, vaig creure convenient que era un personatge eh, el qual eh, la, seua, la seva la simbologia més important era Ajudar els pobres... Sí. Aleshores doncs, vaig decidir eh, fer, fer eh, l'acolliment de la gent d'Ucraïna a aquesta capella mm. eh, de mà de Sant Francesc de Borja. Ah. I al final doncs, em va aparèixer una composició atractiva i tot tenia concordància i ho vaig tirar abans. Mm. I ja després, a l'any següent 2023, va ser l'any passat, una coronació eh, important que tu la vas reflectir en el teu disseny. Sí, la Mare de Déu dels Desemparats, ah. de València, que de fet va vindre ací, va vindre a visitar la nostra capella, aleshores pues, va ser també una petició de les majoraleses de, de l'any passat, que els agradaria que la Mare de Déu dels Desemparats estiguera, Aleshores, pues, dins de les possibilitats i de la duració que teníem per a fer l'alfombra, pues, vaig fer com si fos una xicoteta, post... Bueno, una xicoteta, una gran postal <laughs> sí. de la Mare de Dutres Desemparats a peu del nostre poble, ah. de Villalonga. Eh, eh, superfície que ocupa en la part central de la capella? Esta... Eh, venen a ser uns 40... crec que són uns 46 metres quadrats, aproximadament. Ah. 46 metres quadrats i enguany... Volies parlar de la unió del poble a través uh -huh. de quatre patrons sants que estan presents en quatre barriades. Uh -huh. Parla'ns del disseny, de com sorgeix la idea i com la treballes. Doncs pues la idea sorgeix... bueno, eh, estic de consejal en el nostre sí, poble, sí, sí. estem lluitant per la unió del poble, aleshores pues, em pareixia interessant que ja que estem aconseguint aquesta unió, eh, pues, que reflectir-la en l'alfombra d'aquest any. I que millor forma, pues, d'una forma eclesiàstica, que en aquest cas molta gent es sent representada per aquests sants, encara que tots ens sentim representats per la Mare de Déu de la Font, però al fi i al cap eh, el poble està dividit en diversos barris i pues, aquests barris cada un té el seu sant. Ah. Aleshores, pues, em pareixia que podia quedar molt atractiu i que podria agradar molt a la gent, aquest aspecte ah. i al final pues, vaig fer la composició em va agradar, em va agradar els colors mm, em va agradar tot, vaig demanar temps m'ho van concedir <laughs> i a ell bueno, són, eh, que no se m'obli, Sant Josep Sant Vicenç, Sant Antoni i Sant Llorenç, són els quatre sants que estan a ser representats, jo no sé el fet que sigui llicenciada en Belles Arts a més de, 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 de la passió per, el, per el fet de ser veïna de Villalonga llicenciada en Belles Arts això t'ajuda a l'hora de treballar perquè tu tens la idea en el cap la tens que plasmar, fer un boceto... Mm. Ese és el procés, no? Sí, el procés... El procés... Comença així, El procés comença no. en molts bocetos, mirant moltes imatges, eh, mirant iconografia uh -huh. i intentant fer una composició eh, acorde als taulells que n'hi ha des de... Des de dalt fins a baix. Ah, és la quadrícula que utilitzes, Correcte. no? Correcte. Sí, he de quadricular-me el dibuix perquè després, si no és la perspectiva, no funciona. Ah. De fet, inclús ni ha vegades que tu, en la quadrícula inclús, pues, te se distorsiona la imatge i la que ajustar Perquè mm. no, es veu, no es veu igual l'alfombra des de baix que des de dalt, que des de costat, que... De és molt complicat que tota la perspectiva funcioni per tots els costats. Ah. Entonces, és bueno, una cosa que has de treballar. Ara entenc quan diuen que eres molt gran. Mm -hmm. Que el treball que fas és important. Eh, tu estàs satisfeta, no? Notes una evolució? Sí. En, des del 2021 fins ara? Sí, però crec que l'evolució que s'ha notat en guany, que la, molta gent ho diu, crec que s'hauria pogut notar antes, si hauria tingut més temps. Ah. Crec que és molt important eh, la temporalitat per a poder fer una obra d'art, perquè realment, una obra d'art a precis de corregudes és complicat. Aleshores, quan més temps tens, doncs, més temps pots dedicar-li a que aquesta obra al final doncs, sí. siga més, fructíf... més fructífera. Però bé, bueno, però, potser té més valor encara el que fas, mm. per aquest temps limitat té encara més, més valor. Mm -hmm. Arena, sí. arena natural, arena de platja tintes naturals, comentes el, el els materials que utilitzes. Pigments naturals. Pigments naturals. Sí, són pigments naturals en pols, que el que faig és mesclar-los amb terra de, de, de la platja ah. i moltes vegades pues, he de matisar els colors perquè són molt potents o... És, és un treball laboriós perquè no sempre aconsegueixes el color que vols, mm. sempre tens que fer eh, colors de més, color de més, Clar. perquè imagina't que el quedes sense color, i després no aconseguies eixe mateix el color. Mateix tono, no? Però enguany he tingut una persona que ha sigut capaç de crear el mateix color quan més falta en feia i quatre, vegades, i quatre vegades, quatre colors diferents. O siga, ha sigut, enguany he tingut gent que, que m'ha ajudat i i aquesta ajuda ha sigut superbeneficiosa per a mi, per a l'alfombra i per al resultat final. Bueno, eh, ara en parlarem de seguida amb una mm. de les persones que t'ha ajudat, li diuen Mar. Mm -hmm. Eh, és important no?, que el tinguin una maneta per a poder fer realitat aquest disseny, no? És important no estar a soles. Mm -hmm. És important no estar a soles, tindre recolzament, és una feina molt dura perquè la posició, la posició en la que fas l'alfombra no, és, no és còmoda, eh, no pots estar sentat en una cadira, no pots estar sentat de genolls, no pots estar... O sigui, has d'estar sí. en l'esquena volcà. Llavors, és, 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 és molt incòmodo. I només el simple fet de tindre una persona, encara que el passis colors, o els llistons de fusta, o vinga, què necessites o tal, això, això pollo, sí. és, vamos... Que poses la mà i que Clar. és el que necessites. Clar. Se, se tiene que canviar la, Clar. la posició. Tu, tu fes te compte que jo això ho feia amb Vicent. Sí. Jo era el recolzament de Vicent. Anem a dir, parlem del teu antecessor, sí. el gran Vicent, mm. eh, que més de sis dècades 68 no? anys. 68 anys va estar fent l'alfombra. La, sí eh, la teva idea és arribar a ser... No arriba, ell va començar en 18 anys, ell va començar en 18 anys, jo has començat en 33. Ahà. Uh -huh. Però aquest primer moment, eh, jo sé si va ser el propi Vicent qui el va dir, i si, sí, perquè tu ajudaves a Vicent, tu te, te ves vindre? Ell anava fent-me proves, que jo notava que això no era normal, i jo un dia li vaig preguntar a Vicent, dic, però per què estàs fent-me fer això si Eix és el teu examen. I, o sigui, sí. el meu examen va ser l'escut municipal. I em va dir, si aproves l'examen, ja tinc clara que li deixa d'alfombra. Però sabia, eh, en mas de qui ho deixava, no? Vaig estar Confiaven dos anys en, el. en ell. I mm. l'home el pues, estava a gust, jo estava molt a gust en ell. La veritat és que just l'altre dia vaig parlar amb ell perquè no m'agrada tocar-li en corpus perquè sé que són unes fetges que ell... Toques el tendre. Sí, i no m'agrada perquè m'agrada sentir-lo content, no m'agrada sentir-lo trist. I vaig parlar amb ell i em va donar l'enhorabona per l'alfombra que havia fet, que li havia agradat moltíssim, que estava ja pujant a un nivell important i, I la veritat és que jo li guardo una estima molt especial. Ah. És una persona molt important per a mi. Sí. M'ha ensenyat una cosa que admirava des de xicoteta. Aleshores és com... Ah. Ho he aconseguit. I, I jo no sé si Vicenç Acosta sí diu... A veure, -hi, si en com... A, a veure si no. t'aprova o te suspet. No... no... No ha vingut a veure ningú en alfombra meva. No vol, en Direc directe. No vol remoure... No, són, són 68 anys. Sí fent una alfombra i uh. pense que per ell és un sentiment massa fort uh -huh. per reviure en l'edat que té uh -huh. i en les condicions en les que està. Anem a parlar ara amb Mar, una de les persones que t'ha ajudat per veure, perquè crec que ha sigut la primera, la primera vegada que ella t'ha ajudat en guany. Sí. Vull saber com ha estat aquesta primera vegada, aquesta no? primera experiència, uh -huh. però vull tancar el programa amb tu perquè vull que vaig pensar fins a on pots llegir perquè anem a parlar del 2025, però on poden anar les coses? Doncs pues no ho sé. Però bueno, espera, me dius al final del programa. Seguim vale. disfrutant perquè ara anem a escoltar el testimoni de Marc, que la tenim així, per veure com ha estat aquesta experiència. Ens comentava Isis que hi havia una de les ajudants de l'equip que s'encarregava de que tinguera el mateix tono de color que necessitava i la mateixa quantitat que necessitava també sempre durant tota la elaboració. És ella, Marc de Sena. Marc, molt bona vesprada. bona vesprada. Primera experiència fent, ajudant a fer esta catifada d'arena. Sí. Eh, clar, tu veïna de Villalonga, ja coneixes a Isis des de menudeta pràcticament, però com va ser, per què en guany per primera vegada? Pues Qui per, va a buscar aquí? Pues un dia vaig veure Isis i li vaig preguntar com li anava tot i em va dir que estava a sofocar. <laughs> <laughs> I li vaig dir, pues doncs jo vaig i t'ajudo, que si ajudar-te a passar els colors, les maderes, el que fa falta. Ah. I al final, mira, Ahí va a sanar. Al final m'acaba well, fent colors i tot. Vais a estar des del principi al final, ésos es, és tres setmanes fent sí, tot el torredor? Sí, pràcticament, pràcticament sí. Hm, mm, bueno. els primers dies no, però els ah. tots els dies. I i com s'ho organitzaven en qüestió de de hores? Eh... Pues van acabar un de treballar a cuidar impecàsi, fora de la feina claro. extra. Claro. Però però somriure, Ai, està molt. satisfeta? T has sí. passat bé? Estàs satisfeta? No m'ho havia imaginat mai en la vida, que veure que ah. ajudant a fer una sombra, la veritat. Clar, ja, perquè eh, sí. ja som, tu veient la, la tradició, Clar. la, la, la catifa ja en Vicent, la veies, tu no t'imaginaves fa uns anys que acabaries Eva. tirant mà a la catifa? Eva, que va, però ha sigut una experiència molt bonica, la veritat. Mm -hmm. I bueno, fent repetiries. colors. Eh, ah, repetiries. Repetiries. Jo crec sí. que ell sí prenent nota. Sí, sí. Que ja té un ajudant fixa per a, a l'any que ve, que això ja no falla. Eh, fent colors, eh, parlava de pigmentació, pigments naturals, sí. eh, com... Eh, Parla'ns un poc de com es fa. Posa l'arena verge sí. i li poses el pigment i tens que anar mesclant fins de trobar el color que tu, que tu vols a vegades no és sol, és un color i tens que anar mesclant més colors. I ah, eh, eh, clar, diu eh, si és que tu tenies la gràcia de, a més de tenir la quantitat que li feia faltar, agafar el mateix tono per a que no eh, donar el cante, eh, clar, això fàcil no és, ara, què fes? Anaves afegint? Anava afegint i anava provant, deixava caure cabre un poc en el tauler i, avore, i anava comparant els colors, fins que aconseguia el color igual. Mm -hmm. Eh, quants colors has pogut fer eh, així, més o menys? Quin... Quatre Quins... fet així, sis. Li fem falta urgent. El marró? Sí, el marró, el roig, el verd, i eh, el marró aquell okay, i este marró, el de la purpurina també. Mm -hmm. Eh, bueno, i veient ara, eh, que la, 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 també els familiars, amics, amigues, el dia, ostres, Mar, mm, sí. estàs fet un artista també? La veritat és que sí, també m'han dit algun comentari que l'altre. Ah, escolta, tu tens alguna proposta per a Isis per l'any que ve? Uf. O... ella diu que està oberta. Algo sigui, bueno, que ves pues, pensar... Algo pensaremos. pensar, te propostes, perquè si la teua, ja pots dir... Algo I sí, que el disseny és meu. Algo o sigui, pensarem, pensare. Bueno, tu eres veïna de, de Villalonga uh. i de sempre... Eh, tu això sempre has vingut eh, sí. a veure la... Quan arriba el corpus, a veure la, la catifa, l'alfombra. Sí, tots els anys. Mm -hmm. Venia amb ma mare, el que paga, que ma mare ja va faltar i ja no... Mm. Guai, oh, veus, m'ha tocat. Ajudar. Ah. I ella l'haurà vist de dalt. Això anava a dir-te. Més que satisfeta, perquè ella va inculcar la tradició. Bueno, a ella li agradava i veníem a vorela, la mm -hmm. Però bé... Fantàstic. O ahí desvanida. Així és. Bueno, ella i tu. Sí, jo també. I tota la família. Sí. I totes les amistats. Así. Bueno, pues, Mar, moltíssimes gràcies per, per estar aquí sí, per sumar-te a este programa que hem volgut dedicar a esta obra d'art, eh, que és tota una tradició història, que parla de Vilallonga, quan arriba el, la festivitat del Corpus en esta fantàstica localitat. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Seguim parlant d'esta catifa de Villalonga quan arriba el Corpus Christi. Estan veient eh, la imatge de la Mare Déu de la Font que dona nom a aquesta capella eh, així, on estem, en aquesta localitat de Vilallonga. Seguim parlant eh, perquè la raó de ser és la catifa d'arena del Corpus Christi en aquesta localitat. Per cert, és la primera festivitat del Corpus per a les persones que m'acompanyen la primera en el seu càrrec com a alcalde de Villalonga, Juanjo Sánchez, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I el primer Corpus Christi com a regidora de Cultura de Festes, Mari Fuente, què tal? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, parlem de la primera festa per a vosaltres, Mari Fuente Ferrer, regidora Cultura i Festes. Així tenim un exemple fantàstic d'aquesta barreja de festes i de, i de cultura. No? Sí, senyor. Eh, tenim la cultura i la festa junta, perquè és la festa del Corpus Christi i damunt la cultura, que és un art. El que fa Isis i el que ha fet Vicent durant aquests 68 anys és impressionant. És vindre per veure-ho, perquè tu la veus així i la veus en fotos i no veus el que és. Tens que vindre a veure-la eh, al natural. Perquè si, no, perquè si no, no veus la faena que té. Es veu com una postal en la foto. Llavors, tenen de vindre a veure-la, a viure-ho. Dos setmanetes, dos, tres, depenent un poc de l'afluència, dos, tres setmanes. Dos, tres setmanes, segons l'afluència que vinga de gent. Ah, eh, Juanjo, el, eh, bueno, el la primer Corpus Christi, com a, com a alcalde, però ja com a regidor i com a veí de Villalonga, ja tens experiència la festivitat en el que suposa en vore esta obra d'art que fa ara, des de fa 2021 i sis, però estem parlant d'allà, 68, Vicent, quatre, que afegís i sis, estem parlant de 72, més de 70 anys de tradició i això eh, no hi ha qui ho pare. Sí, sí, des de l'any 51 ha estat fent-se la, la catifa del corpus i ja, ja no és una tradició, eh? més que una tradició és patrimoni cultural i artístic del nostre poble. Mm en el seu, eh, per a mi és la primera com a alcalde, però vaig ser 8 anys regidor de, de festes i ja vaig poder gaudir-la en aquella època en Vicent Esteban. Ah, ah. Mm. Jo no sé si vosaltres, eh, Isis, vos avança, sabeu o vos demana permís com a responsables polítics municipals del disseny del motiu? No, Isis és tota una caixa de sorpreses, <laughs> perquè tot és dir-li Isis i fins que no ho té ja clar i diu vaig a fer-la, no se sap. Però Vicente ho feia igual, eh? Vicente era igual. Jo he, sigut, jo he tingut el plaer de ser a dos voltes, l'ha ajudat fent l'Alfombra també a ell, i tampoc. Era vindre i quan venia a començar, -la, eh? quan jo sabia com era l'Alfombra. Mentre tot era un secret. Això és confiança absoluta? Claro, així tenim tots molta confiança. Ara <laughs> bueno, us explicaràs per què eh, tenim dues majoraleses actuals que és això de ser majoralesa, per a que sigui el preàmbul de presentació. Eh, Tinc aquí Rosamari i Juana, són dos majoraleses, i n'hi ha una majoralesa perpètua, també, que viu a quatre metres d'aquesta capella, que té moltes històries... L'Olin. L'Olin. Eh, pues, esta... Sí, també, va contar nos moltes històries sobre aquesta capella i aquesta tradició. Eh, Juanjo. És tan important el que estem veient així, no? Convidem a la gent que vinga a Villalonga, ací a la capella de la Mare de la Font, a veure-ho en dues o tres setmanetes per davant. És tan important que voleu reprendre un reconeixement oficial que ja estava en el cap però no es va poder tirar endavant i voleu recuperar lo De què estem parlant? Eh, en, fa dues legislatures i ja vam intentar, perquè al final és una cosa única que es fa, i el que volíem era que tinguera la consideració de bé de rellevància local. Uh -huh. Es va sol·licitar a conselleria el problema que en aquella època Vicent Esteban ja era una persona major, no sabíem si anava a tindre una continuïtat perquè encara no havia aparegut en aquell moment la figura d'Isis, sí. que hem tingut molta sort, la veritat, que, que ja decidit tirar, tirar endavant i, i no s'ho van concedir. Eh, llavors es van, es van dir que el més interessant seria fer un tipus d'escola en el poble, per a gent que estigui interessada en participar en l'elaboració de la catifa, que pugui aprendre, sí. i això és la nostra idea, un poc, de la mà ISIS, iniciar un projecte per a que la gent que, pugui, que, estigui interessada en participar pugui aprendre i que això tingui continuïtat i assegurar-nos de que les futures generacions continuen aquesta tradició. És clar, perquè aconseguir aquest reconeixement, comporta, suposa que hi haurà que complir una sèrie de requisits i treballar-ho de valent per a que presentar un informe amb molts arguments. Al final és una obra d'art, però és una obra d'art efímera, que dura un mes, com a molt. Aleshores, ells eh, el que demanen un poc és que es faça, que ens assegurem des de l'Ajuntament que siga algo que tinga continuïtat, que es faci tots els anys. Per això és important de, de preparar a gent i veure qui està disposat a continuar amb això. Mm -hmm. Jo crec que, Mari Fuente, que en la creació d'aquesta escola eh, hi haurà més demanda que oferta de places, per l'interès que hi ha, no? Suposo que sí, perquè la gent li agrada i té molta curiositat de saber com, és, com es fa la, la califa, ah, perquè, clar, tots diuen, tots pregunten com es fa, com... Tots tenen, encara que siguin del poble, n'hi ha gent que ve a veure-la i pregunta i com fan els colors i com fa tot el que ha explicat i sis i mar, saps? Entonces suposa que sí que n'hi haurà més demanda, clar que sí. sí. Ah. Trobe que eh, sí. Una coseta, majoralesa, perquè això jo crec que, que el, el, context on situem aquesta catifada d'arenes i en Vilallonga eh, és el Corpus Christi, eh, que hi ha molta tradició al voltant d'aquest festivitat. Has dit que tu és majoralesa, ara en parlarem amb les, dos de les actors majoraleses, però com recordes tu Eh, fa, mo fa molts anys i com recordes què és ser majoralesa? Doncs pues mira, jo era una cosa que tenia des de mi. Eh, antes, molt antes, eren les que complien els 18 anys fent la festa de l'Aurora i majoraleses. Però resulta que aquesta festa la fem més, les mares que les filles. ¿vale? Entonces, resulta que jo sempre he tingut aquesta vegada, ma mare me va dir una o l'altra, <laughs> I jo vaig dir, vale, pues la des 18. I sempre tenia el d'això de dir, tinc que, ser, tinc que fer-li la festa a la mare, Déu, perquè és tot un any que tu estàs a la seva disposició. A l'hora que siga, el dia que siga, sempre estàs a la seva... Tens que tindre tot perfecte, tot cuidat de la capella. Eh, és un any que tu estàs ahí per ella. Sacrificant-te, antes és ell, per almenys en, la meu, en el meu cas. Jo antes era mediana, algo up, venia ací, Em passava alguna cosa, jo venia així, me notava... Això és devoció. Sí. Vale? Entonces, l'any que jo vaig dir vull que vaig a ser major a l'esa, no n'hi havia, i era jo, i la, vaig ser jo i la meva germana, i una mare i una filla. I aquest any va ser per mi espectacular. Va ser, jo el primer dia que vaig dir va ser en corpus, només vaig baixar, ja vaig dir, ja sóc. Ja sou major, Alesa. Sí, el somni, sí. Vas complir un somni. Mm. Eh, per això ara tot el que necessiten, com saps el que suposa... Eh, ho tenen. Per les majores i per la, la mai Déu també. Juanjo, <laughs> bueno, com a alcalde, jo suposo que tota una satisfacció, no? Eh, ara, eres el màxim representant polític d'esta localitat, la teua localitat, i veure aquesta tradició, aquesta devoció que comentava Mari Fuente, mm, més que satisfet. Sí, com ja he comentat abans, és una sort tindre gent en el poble que està disposada, primera, a continuar en les tradicions i tirar-les endavant, i segona, a fer-se càrrec d'un edifici emblemàtic com és la capella de, de la Mare Déu, que sí. és patrimoni de Villalonga, no és de l'església, sí. és del poble. I les majoraleses estan tot l'any cuidant d'ella, obrint-la per a la gent que vinga a visitar a la nostra Mare Déu, ah i, i fent-se un poc càrrec d'aquest edifici. Per a nosaltres l'Ajuntament és un orgull tindre, tindre persones que estiguin treballant per devoció a la Mare de Déu, uh -huh. que és la nostra patrona, clar. Eh, eh, per últim, jo ja he convidat diverses vegades a la gent, però per què no diguin que pesa que és es aquest xic, sigueu vosaltres, alcalde, bueno, com sempre la regidora la cultura de Cultura i Festes, eh, Mare Fuente, per què no se ho poden perdre, han de vindre ací dos, tres setmanes, Sí, ...son dos semanas mejor, pero si de cada después ...arriben y ya está... Eh, ...tancada la, la parada entre cometes... ...¿por qué no se pueden perder? Pues bueno, yo convidé a que me ...porque es espectacular... ...es un treball ...espectacular, y no... ...y si es una cosa que no está vista en casi ni, ningún... ...pueblo de Perasí. Ahora yo creo que es única en el... En ...la SAFOR. Va, ...entonces, trave que no deberían de perderse... convide a Toch que vinguin a Vilallonga a veure la califa de la mà de Déu, bueno, del Corpus Christi. Corpus Christi. Eh, alcalde, també una invitació a la gent a vindre a ser a Vilallonga. Per supost, convidar a tot el món a que vinga a conèixer la nostra tradició, perquè més enllà d'un tema religiós, al final és una obra artística. Sí. És un gran mural fet d'arena amb pigments que no podran veure en cap altre lloc de la nostra província mm. i, i jo crec que se n'aniran encantats tots aquells que vinguen a, a disfrutar d'ella. Bueno, espero que més pront que tard la catifa d'arena de del corpus de Villalonga ha estat declarada bé de rellevància local. Esperem que siga més bon que any. No? Esperem que sí. De la nostra part anem a posar tot el que estigui a les nostres mans per aconseguir-ho. Perfecte. Bueno, pues, amb el vostre permís, eh, perquè crec que Juan i e Rosa Mare estan esperant-me majoraleses actuals per veure un poc eh, pues, com viuen tot aquest eh, convoi. Moltíssimes gràcies. gràcies. I que siga... ha estat un plaer. Gràcies. Bueno, jo me'n vaig directament perquè les majoraleses estan esperant-me. Veuen aquestes claus? Estes claus són les que obrin la porta principal de la capella de la Mare de Déu de la Font, així en Vilallonga. I en quina casa estan aquestes claus? En casa de l'Olin Rocher, que encara que ella diu que no, és la majoralesa perpètua. L'Olin, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, les claus tornen a la seva propietat. Bueno, eh, diuen de vostè que és la majoralesa perpètua. Vostè viu així davant a quatre metres clavats de la capella. Eh, viu, vostè, mana de les portes. Ah, 55 anys que visc allà. 55, 55 anys. anys. I vostè, de vegades, el retós s'oblida de les claus i si vas a casa. <laughs> bueno, eh, això és, és, és un plaer. És un plaer. I saben tot el del poble que a l'hora que vulguin un siris, em toquen per telèfon, a l'hora que vulguin, ho fas molt a gust. Uh -huh. I tinc molt bon record de totes les majoraleses. Totes. Ara en parlarem de, de, de majoralesa, de com va començar tot això, però presentem, perquè ens acompanyen. Elles són les que m'han dit, són majoraleses actuals, m'han dit que vostè és la perpètua la que no falla. Así tienema Juana García Juana Buenoespra. La Buenoespra. Y també a Rosa María Estruch, Rosa María Molvanespra. Hola, Buenoespra. Ella diu que no, però si és la majoral, sí, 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 sí. ella que si que si ella sempre sí, sí, sí. està disposada sí, a, a estar a, a tot, o, o sigui, sea, ajudar-nos a tot. Eh, Juana, han vingut gent forastera volen obrir la capella PUC. Heis tu no tens que poder, si eres l'ama, i ella entra i obri. Molta gent així, sí. forastera de lluny, d'Argentina, de tot, que tenien huelos, que vivien així, I, i, i els feien recordar aquest poble, i venien a casa, a mi a les 12 de la nit, que estaven a la platja, i diuen, ai, és que tindrien gust, enseguida. Es obria, i mira, una borrona. Quantes històries, la no? Quantes històries. Sí, molta història. Bueno, I vostè, de, de veure que ve gent d'Argentina, que famílies que estaven així, mm, que venien, sí. eh, vostè, veure aquesta esa devoció, aquesta part familiar tradicional, sí. ojalà sempre fos així. Sí, però jo crec que no tinc molts anys per davant, ja. Bueno, una, una, coseta, majoralesa és actual. Eh, Marefuente ja s'ha recordat un poc la seva època de majoralesa. Bueno, primer que res, Falta, falta una companyera. Som tres, Maria José Pinto, que no està bé i no ha vingut, És la seva feina. No ha pogut vindre de Maria José. Però bé, bueno, eh, de què s'encarregueu vosaltres com a motxos? pues, de, de mantenir la capella i d'estar de estar sempre sí, a disposició de la gent que vulgui veure-la. I ho feu molt, molt a gust. Molt, molt a gust. Vosaltres ja en guany farem la festa, però l'any que ve tornem a repetir perquè no hi ha gent. No hi ha gent i hem que tornar a repetir, que no volen que s'acabi perquè és una tradició. Una tradició. Vos agradaria no, tindre, no poder repetir de la quantitat de gent que demana? Doncs pues, sí, pues sí, sí, pues sí. sí, sí, ja bé. Tot, sí, sí. Molt, molt bé, molt bé. Material, això seria bé. un bon detall sí. de la gent. Passava, passava antes. Passava. Passava que, que volien esperar-se i, i ara, i ara... Jo vaig fer, ho jo ho vaig molt. fer eh, la primera festa que tenia 17 anys. I em, vaig, a, i em va apuntar ma mare, en la meva germana i a mi. I n'hi havia molta més gent a apuntar. Sí. Entonces, i jo no ens coneixíem, però eren pues, sis, set, en entre 6 o 7. I vaig fer la primera festa de la Mallorca, la vaig fer en 10 anys. Ara ja en tinc molts més, ja, ja n'he fet dos anys i ara tornaré a fer-ne dos. Eh, eh, no, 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 eh, no volen faena. no valen faena. Eh, no valen faena. eh, eh perquè això, això és una responsabilitat. Sí, vaja que és. Jo ho sé perquè visc... Jo només ho sé jo que estic així. Ah. És molta un any de tota. I una, una cosa, Lolín, anem on dècades arrere. Com va començar tot, la seva relació amb la capella? Eh, perquè m'ha dit vostè eh, quants, cinquanta i pico d'anys? cinc, que sóc casa i visc aquesta casa, que eh, jo no vivia, sí? I des del principi té aquesta relació amb la capella? Sempre molta, però cada volta més, perquè cada volta necessitem més demanar-li sirets, una novena, no una novena, molta, perquè hi ha molts problemes en totes les cases, i que que no és mentira, sí. i així és que això és el que passa. Ah. I, I de l'alfombra, doncs, de ara, i si es la conec poc, perquè quatre anys, però sí. jo Vicente... La... 68 anys l'ha fet sí, Vicente 68. Alfombra, 68. Volia preguntar-li per ell, eh, sí s'ha fet de, un home que s'ha fet de voler i per, la seva persona i per el treball que sempre ha realitzat. Molta. I ho feia amb tot el gotxe. És que quan acabava ja pensava l'any que ve el que havia de fer. A veure què faig l'any que ve, ja. tenia il·lusió. I si veníem a casa, diu, me vinga si va posar un poquet dret perquè estic cansat. <laughs> perquè la va acabar en els 80, 8 anys. Són molts anys, eh? Va acabar de fer-la. Sí. Sí, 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 Ara en té 92. Mm -hmm. Sí, de fet, la salut, eh, diu, ja estic massa tocant... Clar, 92 anys no és qualsevol cosa. Ah. Eh, eh, vostè durant aquests anys, eh, més de 50 que està sí, a 4 metres de la, de la capella vivint, clar, veure la devoció que hi ha a la Mare de Déu de la Font ací en la localitat de Villalonga, eh, bueno, que com en tot el que té caràcter religiós haurà anat baixant, eh, però millor la implicació directa com la de la majoralesa, però la devoció es manté. Es manté un munt, un munt, ja li dic per telèfon, ai, l'olim, per favor, en me de dos sitis. Ai, sí, sí, alguns es paguen i alguns no, però és igual, li dic, mira, que em passa per <laughs> bueno, Esa devoció és es la que vos mou a vosaltres sí, sí. a estar com a majoreses i voler repetir, sí, sí. perquè no hi ha... No mal repetir a vosaltres. No, no, no o sigui, que fa dos anys la vam fer, bueno, fa quatre anys la vam fer dos anys, i ara han tornat a entrar, i repetirem dos anys i no mos fa mal. O sigui, estem molt a gust. Vostè m'ha dit des de 7 anys, i en el, en el seu cas... No, jo és que no soc de sí, jo soc de Ador. De, de, Ador, bueno, localitat també de la nostra comarca, i des de quan està així sí, en Villalonga? 43 anys. 43 anys. Eh, però quan va vindre a Villalonga, de seguida ja, eh, no sé si antes de vindre sabia de tota aquesta devoció, o van ser poca en les amistats. A poquet a poquet. Vaig, de, vaig a donar compte de com era ah. la Mare de Déu pel poble de, de Villalonga. Villalonga. Sí, és molt. És molt. Sí, molt ha vingut plorant i tot així. Ai, plorant, plorant, eh? Jo mai m'he sentat fins que acaba de plorar, en el cert recici. I no concebis una capella sense majoraleses. Això també ho dic, eh? Com? és que... És... No ho No ho sí, no sé, sí, no sé sí, què passa? És va es que va lligat. És es que va lligat. És es que nosaltres som majoraleses. Som les camareres de la Mare Déu, sí. realment. Som les camareres d'ella. Entonces, estem per ella, Ah. I és una mare de Déu molt xicoteta, però a la vega molt gran. Fa molts milagres, per almenys pel sentiment que tenim vosaltres. Tot no està a l'estatura. Sí, sí, Pot ser molt gran, sí, sí. com és el cas de la mare sí, de Déu. Déu. La... <laughs> Mira-vos vosaltres. No, no, però no, no som igual però com ella. El que ella. feu és molt, és molt gran salvar les distàncies sí. a premís de la mare de Déu de, de la sí. font. Eh, per últim, bueno, eh, seguint de... Bueno, seguent, eh, adoptiva, filla adoptiva de, de Villalonga, veient el disseny d'enguany, bé, bueno, l'any passat la coronació de la Mare de Déu va ser també un motiu sí. especial, però veient ara un sol poble, un poble unit, de la mà dels quatre sants, fantàstica molt... la idea, no? Sí. Jo ho trobo molt bonic enguany, és veritat, que mm. ho trobo molt bonic. Sí, eh? sí. part... Diferents altres anys que he fet, és sí. A part de, de bonic, és el sentit que té sí. Un, sí. Un, un poble unit, o sigui, que és el que volem tots perquè... Degut a problemes que han tingut en l'Ajuntament, ha estat sempre desunit, fa molts anys. I ara està unit. Estan, estan aconseguint-ho. Està per dir l'alcalde i la regidora, però la política pels polítics. Sí, sí, a més, els polítics no. també són veïns no, no. i ells estan però més que, que satisfets. Per allò sí. que he dit, d'un poble unit. Ah. Va pensar els quatre punts que tenim, els quatre capelletes que tenim, sí. i cada un al seu barri té els seus anys. Bé, doncs ho acaba de dir l'alcalde i la regidora de Cultura i Festes que el que necessiten els majoraleses ho tenen. Prenem nota. De ben segur que no tenen queixa. No, no tenen Mol... queixa. <laughs> no no. no tenen queixa. Que Molt bé, moltíssimes gràcies. Una sí. jorosa de honor de si, sí, eh? Marjoralesa no. Va ser, va ser malso, I que va ser una sorpresa. Sí. Mm, no recordeu? No se'n recordem. Sobre quin any va ser? Més o menys? Està ahí. L'any que la vas trobar, l'any de la trobar. L'any de la trobar... No ho sé quan vaig fer. Ja fa molts anys. Però van dir, puja el final d'ara. Jo vaig pujar, pensava que era només anar al professor. Diu, no, va ser un any inolvidable. Naturalesa d'honor. Bueno, ja formem part de la història. L'han fet dos anys més, a part d'això. Perfecte. Estem per ahí mirant-ho, però bueno, qui vulgui saber més, que vingui sí, a la capella de la Mare de la Font en Villalonga eh, per a veure la història i per veure aquesta catifa. La història és molt bonica, sí. que vinguin. Que vinguin i nosaltres li la història, que és molt bonica. Lolín, Juana, Rosamari, eh, no s'oblidem de Maria José, que també és majolesa. Moltes gràcies per estar amb nosaltres i compartir aquesta part de la, de la història. Una coseta... Bueno, estem ja en la recta final i volem tancar amb, amb l'artista, no? amb la creadora eh, Isis Sandra. Bueno, Isis, eh, comentem, bueno, recordem que són dos o tres setmanetes m'han comentat que estarà eh, la possibilitat de vindre a la capella de la Mare de la Font de Villalonga sí. per, a, per aquesta no? esta, esta catifa. Sol habitual, dos o tres setmanetes. Sí, normalment això, dos o tres setmanes d'exposició. Mm -hmm. mm -hmm. Bueno, de moment disfrutem d'esta però jo no sé si el teu cabet ja va pensant l'any que ve què podries fer o massa pront per a plantejar-se. Sempre hi ha coses que una pensa que pot fer mm -hmm. i a millor després no les desenvolupa al final, però de moment crec que encara és massa pront. Massa pront. Sí. Però no, farem amb més temps. Eh, tens, i, jo, ja no tu a sol, sinó si algun veí, veïna, majoraleses o el propi alcalde o la regidora. alguna proposta? Ja, sí, Perfecte. Però t'han fet ja alguna proposta? No, encara, no. encara I de, no. I, des del 2021 fins ara algú t'ha fet alguna proposta que no l'hagis feta i que pogueres recuperar? Doncs pues no, la veritat és que no. La proposta que em van fer l'any passat la vaig desenvolupar i la vaig fer i, mm. i avant. Ah. No, he dit, no he dit mai res que no. Tot es pot provar. Bé, mm. bueno, doncs pues, eh, volem agrair-te, Isis, que ens hagis... Eh, Bé, eh, bueno, les majoreses s'han obert les portes, l'Oline s'ha obert les portes de, de l'Església, però majoria. que s'hagi rebut així, en esta capella que és l'escenari de la teua obra d'art. I això ja no hi ha qui ho pare, no? Esta tradició de la capita d'arena. No. Espere que no. A més, no és una tradició que jo, que jo mane. O sigui, és sí. una tradició que el poble no vol perdre. aleshores, ha sigut un repte garraro, una responsabilitat, però bueno, anem a tirar-ho banda. Has aprovat amb bona nota. Espero que sí. Suposo jo que els companys, veïns i veïnes, el fan, el transmeten eh, l'agraïment i que estan contents amb el que fas. Continuo rebent encara missatges d'agraïment i i de, que ha, per fi una, saben que hi ha una continuïtat i això ah els alegra molt. Ah, així és. Isis, moltíssimes gràcies. A un tu. plaer. Doncs nosaltres posem el punt i final als peus d'aquesta meravella que durant les pròximes dues setmanes, ja sabem, han de vindre així a Vilallonga per a disfrutar d'esta catifa d'arena eh, en la capella de la Mare de Déu de la Font, en aquesta localitat, Villalonga, recorden, que arriba sempre per eh, la festivitat del Corpus, un sol poble en el Crist. Així és que no deixem passar aquesta oportunitat. Ha estat el protagonista esta catifa d'arena, Del programa de Witis. La próxima. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enia Coupé. Nueva gama de vehículos Sub, Kamic, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Escoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía daswell Auto, Chapa, Pintura y Mecánica Multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Escoda Horro Import, frente Dulce Sol. De qué parlem? Quan parlem de Raonar parlem de tindre una relació que raona i que fa que la teua nòmina o pensió t'obriga totes les portes per facilitar-te la vida. Vine a Caixa Popular i fem el que millor sabem fer. Raonar. Caixa Popular. On toca estar.